José Vicente Ibarz Giner. I serà inolvidable. Per això hem volgut correspondre't amb un record que, sabent cert, representa el que més t'agrada d'aquesta festa. Tu eres el cavaller entre cavallers i amb aquesta marxa cristiana titulada Cavaller de Nier, que en breu ressonarà als quatre vents, volem que sempre tingues clar qui eres i el que eres per tots nosaltres. Eres el capità Cristià, el nostre capità. Ara et farem entrega de les partitures, per tal que el dia 15 la teua desfilada de gala es tingues a tots nosaltres més a prop possible de tu. Pere Molina González, autor d'aquesta marxa, pel seu treball i sensibilitat cap a nosaltres, així com a l'agrupació musical de Dénia, per la seva implicació i esforç per tal de fer realitat el nostre somni i la nostra il·lusió. Gràcies a tots. En nombre de la Asociación de Moros y Cristianos. Muchas gracias a todos.